Bé, bona tarda a tothom i en primer lloc agrair que m'hagin convidat a moderar aquest moment, no? Primer perquè és un plaer estar aquí al Docu Barcelona i també perquè de fa molt admiro l'Alba Sotorra i per mi ha estat un regalàs avui doncs, poder compartir una estona i desvirtualitzar-nos després de tants anys d'anar-nos seguint, així que gràcies i felicitats a totes per la feina. Segurament tots els que esteu aquí, totes les que esteu aquí les coneixeu, però en tot cas una breu introducció de l'equip d'Alba Sotorra Clua. L'Alba, ja ho sabeu, és directora i productora de cine, és una documentalista catalana de les que tenen més renom i projecció al país, ha fundat la seva pròpia empresa audiovisual. Què tenen en comú les seves pel·lícules? Doncs moltes coses, però sobretot que tracten temes controvertits, que són contemporanis, conflictes socials, polítics, d'interès, com heu vist, nacional però també internacional, que ho fan preservant sempre temes com la identitat, la llibertat, la igualtat, i en això també ho heu vist, una visió de gènere i molt humana que sovint trobem a faltar, i també buscant sempre protagonistes que tinguin una narrativa potentíssima, com heu pogut comprovar. L'Alba, què us he de dir, porta molt temps enregistrat, porta molt món a l'esquena, ha viscut llargues temporades a l'Orient Mitjà i molts dels seus treballs s'han projectat a festivals de molta importància. Destacarem entre molts Game Over, que va guanyar el Premi Gaudí al millor documental, o Comandant Ariane, també, que va estar nominada. Pel que fa a la Júlia, bona tarda. Productora i escriptora creativa, graduada en comunicació audiovisual per la Pompeu Fabra. Va estudiar una temporada a Finlàndia, on es va especialitzar en guió. Recentment ha produït el curtmetratge Les altres coses que ens separen, que s'ha estrenat al Festival de Cinema de Màlaga, i en aquesta cinta ha participat com a coguionista i ajudant de direcció. A banda, l'Andrea Vilches, bona tarda també, graduada en realització audiovisual per l'EMAP i estudiant ara comunicació audiovisual a la Pompeu Fabra també. Ella treballa com a productora i en aquesta cinta ha estat directora de producció. I finalment, la Mar Garro, bona tarda també, graduada en comunicació audiovisual per la Universitat Pompeu Fabra, treballa principalment com a responsable de comunicació en les produccions de l'Alba i en aquest projecte codirigeix el llargmetratge, també a nivell personal, en aquest cas, un documental que es diu D'Arboneva, m'equivoco? De Bruneva. Gràcies. Vist el documental, tots ens n'hem adonat que la mirada que ens han acostat és una mirada desafiant, arriscada, diferent, o si més no molt coincident amb el que hem emès el genèric de mitjans de comunicació. La premsa anglosaxona, sobretot, ha fet una narrativa molt més agressiva i sensacionalista contra aquestes dones, una narrativa que fins i tot ha arribat a condicionar i endurir el discurs i la política de molts governs que tenien ciutadans seus en aquests camps. Per tant, potser el vostre posicionament, no sé, Alba, si ha volgut d'alguna manera humanitzar aquestes persones, aquestes dones, al marge del que hagin fet o no hagin fet, que vosaltres tampoc ho podeu saber, no? D'alguna manera, crec que els mitjans havien robat les històries d'aquestes dones i, sense escoltar-les, havien anat repetint un discurs que d'alguna manera s'havia reapropiat de qui eren elles. Però, en el fons, possiblement no per mala fe, potser perquè era més fàcil vendre articles si sonaven segons com, i també segurament perquè no van tindre la possibilitat d'estar allí dins i quedar-se un temps i conèixer qui realment hi havia darrere d'aquestes dones, doncs no se'ls havia donat l'oportunitat d'explicar la seva història i tampoc el temps per poder reflexionar, perquè moltes d'aquestes dones són entrevistades just sortint de la guerra i estan en un estat de trauma absolut i de por, a més en un context del camp on hi ha alguns grups de dones encara radicals que no et permeten que parlis lliurement. Llavors crec que era molt important per poder generar, perquè aquest debat que hi hagi a Europa sigui un debat fet des d'una riquesa de punts de vista, doncs explicar les coses des d'un altre lloc. Mar, heu rebut reaccions molt airades, fins i tot haters, no? A alguns llocs on s'ha projectat el documental, com Holanda, com Regne Unit, amb què us heu trobat? Sí, de fet, va ser tota una experiència portar la comunicació d'aquest documental. Òbviament no ho vam fer soles des d'aquí, ho vam fer
amb el suport de Medfilm, que són les nostres agents de ventes, i la Vesna Cúdic en específic, que és com diguéssim, la representant. També ho vam fer amb Reprive, una organització sobre temes de legalitat, com de veure de quina manera podíem comunicar el documental sense que o contribuís a aquest sensacionalisme que hi havia al voltant del tema i que, per altra banda, proporcionés un debat i que no se'l carreguessin de seguida, però és veritat que en algunes situacions, tot i controlar molt tot el que es publicava, saber molt quines imatges eren les que podien sortir, quines no, quins clips de vídeo posàvem, que no es poguessin descontextualitzar fàcilment, tot i així, sí que és veritat que quan es va estrenar en territoris com el Regne Unit, on el tema és molt candent, teníem cada dia desenes de missatges acribillant pel simple fet de veure la fotografia de la Shamima a les xarxes socials. De fet, Alba, a tu t'han arribat a qualificar de naïf, de tova, d'innocent, això el més suau, per potser, deien, presentar com a víctimes aquestes dones de l'engany, la manipulació dels seus marits o d'estat islàmic amb la propaganda. Què els diries a la gent que després de veure aquesta cinta poden pensar una mica això, que és com blanquejar aquestes dones? Venien justament de gent que estava molt allunyada del conflicte, que òbviament no havia estat mai a Síria i que no havia viscut ni patit aquesta violència. I en aquests casos jo explicava, ja no cal que em facis cas a mi, però escolta la dona kurda, una dona kurda que ella sí que en primera persona ha viscut, que ha sigut la víctima real d'aquest conflicte, si ella és capaç de perdonar, per què no ho pots fer tu, no? O consideraries que aquesta dona kurda és naïf? El que més potser els espectadors ha sobtat, a mi em va passar, és que qui tenia més motius, les dones que tenien més motius per no voler veure ni en pintura les protagonistes d'aquest documental, veiem que al final són qui més les ajuden, no? I en un procés d'odi a perdó que no sé com heu viscut durant el rodatge. Clar, al principi va ser complicat, no?, a l'entrada, però el fet és que les dones kurdes el que tenen és estan emmarcades en una revolució que té uns valors feministes i uns valors d'entendre que totes les dones estan sotmeses a una opressió que és estructural i, per tant, tenen punts en comú en els quals poden arribar a una entesa, no? I a entendre els motius que poden portar a fer una cosa. Llavors, d'aquí neix la seva gran voluntat d'entendre, no?, d'aquí neixen tots els tallers que s'estan fent, com el que surt a la pel·li, que no és l'únic, o sigui, n'hi ha molts a tots els camps, i hi ha moltes dones com la Sevinars, com la Susana, que estan fent aquesta feina per intentar reintegrar aquestes dones, ja no només reintegrar, sinó fer com aquest procés de canvi que es veu a la pel·lícula i que és superimportant i neix d'això, d'aquesta revolució que s'està fent des d'allà. Dins el mateix equip vostre, on hi havia moltes dones kurdes treballant, perquè a part de vosaltres 4 l'equip era molt més ampli, ens dèieu, i la majoria de dones eren kurdes, ens dèieu que va haver-hi crisis internes dins l'equip sobre com abordar determinades situacions o com rebre determinats regals de les protagonistes o fins i tot recels cap a elles, no? Els primers dies que vam ser al camp, jo inclosa, estàvem carregades de prejudicis i sentíem totes que possiblement aquestes dones que coneixeríem no tindrien massa res a dir-nos i el nostre objectiu era centrar-nos en el procés i en la Sevinars, la dona kurda. A més, els primers dies, aquesta mena de desconfiança amb la qual nosaltres vam entrar, no confiàvem en elles, no confiàvem no només en que poguessin dir res interessant, sinó en que poguessin dir res veritat, que fos veritat. Però aquesta desconfiança era mútua, perquè clar, elles també havien estat maltractades pels mitjans, no ens coneixien i també sentien desconfiança. Llavors això creava un mur que feia que elles no es comunicaven i llavors com menys es comunicaven, més ràbia ens feia a nosaltres que estiguessin allà com repetint un discurs que semblava assajat. I inclús perquè veieu fins a quin grau l'equip sentia recel cap a aquestes dones, el primer cop que una d'elles va portar galetes, perquè estàvem allí moltes hores i per compartir unes galetes que havia fet per esmorzar, entre el nostre equip deien, què hem de fer? Les hem de menjar, però les han fet elles, no? Hi havia aquest grau de tensió entre nosaltres. Però van anar passant els dies, i aquí el rol de la Sevinars va ser clau, i a mesura que ens vam anar, que vam estar passant, simplement és el fet de passar temps juntes i de començar a convertir aquests espais
morts entre un rodatge i un altre, acceptar una galeta, menjar-te-la, ostres, està boníssima, gràcies per haver-me-la fet i ara jo et porto un dia una altra cosa des de fora del camp, que es va començar a construir una relació humana entre nosaltres, no? I vam començar a sentir confiança i llavors elles van començar a expressar el que els hi passava, però també perquè vam veure que no estàvem allà per confrontar-les amb preguntes agressives i a poc jo ho considero quasi com un procés màgic el que va passar entre nosaltres i vam acabar creant una relació força intensa i encara estem connectades i ens anem escrivint tota l'estona. Andrea, per tu una mica que ens expliquis, vist això, com seleccioneu les protagonistes, si és que se seleccionen, si hi ha un càsting o no hi és, i una mica explicar aquesta evolució d'una Shamima o una Huda, no? Que m'explicava l'Alba un dia que primer tenen un paper molt petit perquè majoritàriament observen què feu, no? Quin treball feu i per què, amb quin objectiu, i després, a poc, van creixent, no? En el documental. Com deia l'Alba, no esperàveu que les dones d'Estat Islàmic agafessin aquest paper i finalment l'heu tingut, no? Com va aquesta evolució i també això, com trieu qui sí, qui no, o la tria es fa sola? En part per potser aquest prejudici que tenia l'equip en un inici, hi havia com una expectativa que el discurs que poguessin oferir les dones que apareixen al documental fos potser pactat o fos bastant bàsic en aquest sentit i inicialment el documental estava com orientat més cap a la banda de seguir personatges com les Sevinars i veure com s'enfrontaven, diguéssim, a la gestió d'un taller com el que es veu en el documental en un camp d'atenció amb les dones que havien estat membres de l'ISIS i en funció del temps que es van anar passant allà i del tracte amb elles i del fet que l'equip s'anés obrint a elles i elles s'anessin obrint a l'equip, al final es va com canviar el paradigma del documental i es va decidir abordar des de l'altra banda. Però no hi aneu amb uns noms determinats, la Huda, la Shamima, han de sortir, sinó que us ho aneu trobant. Exacte, o sigui, en un inici, de fet, és això, la idea principal era seguir a les dones kurdes que entraven en aquests camps de detenció, no la inversa. I al final es va acabar abordant el documental des de l'altra banda. Era un taller obert. Nosaltres no vam triar qui venia, sinó que van ser les dones que van voluntàriament que van voler-se apuntar. Nosaltres sí que vam explicar quan va començar el taller que hi hauria un equip de rodatge, però que això no havia d'impedir si alguna d'elles volia participar i no volia ser filmada. És més, quan la Shamima i la Huda, quan van començar el taller, es van posar sentades a darrere i simplement es tapaven i si participaven no les gravàvem, fins que elles soles a poc van voler formar part del documental. I així amb totes, no? Així com algunes que havíem començat a filmar al principi, després van desaparèixer, perquè també va passar això, per diferents raons. Les que s'han quedat han sigut les que elles s'han fet protagonistes. Lligat justament amb això, Alba, les dones que veiem aquí representen la majoria de dones detingudes al camp o només són les valentes que s'atreveixen a parlar-ne obertament o podríem pensar que són una minoria davant de dones radicalitzades i a vegades agressives, que també ho veiem als mitjans de comunicació. Sí. Això m'ho pregunta molta gent, sobretot quan la gent es planteja repatriació o no repatriació, no? És com, ostres, però elles són realment, o pensen o senten el que en general senten les dones del camp? Jo diria que sí, que la majoria de dones en el camp on vam estar comparteixen les idees i els sentiments d'aquestes dones, però no són, elles el que tenen d'especial és que són les que s'han atrevit a dir-ho, tot i que d'alguna manera posen la seva vida en risc, no només perquè al camp hi ha una petita facció de dones encara molt radicalitzades que sostenen la ideologia de l'ISIS, sinó perquè segueixen estant a Síria. I a Síria hi ha cèl·lules dorments de l'ISIS i la situació és inestable i tampoc no saps mai què pot passar si l'ISIS pot entrar, per exemple, als camps. Per tant, no estan segures parlant fins que tornin, però elles han tingut el valor de fer-ho. I amb això vull afegir que, com en tota presó, el fet que hi hagi un grup de dones radicals que estiguin organitzades, encara que siguin poques, poden fer molta força contra la resta que estan soles. Però el fet que es fes el taller i que es creés aquest altre grup va donar molta força a l'altre bàndol, no? I des que elles es van unir ja no han tingut por de les altres i han seguit cada cop més obertes amb el seu discurs. Ens explicaves que en algun moment us van boicotejar la feina. En quin sentit? Com volien fer-ho? Quan les Sevinars es veu cosint, allò no havia sigut un accident
com que de casualitat, sinó que ens l'havien tallat elles, i d'altres vegades quan rodàvem ens escridaven. Però eren un grupet, eren poques. Heu volgut fugir, Júlia, de la temptació una mica que resumeixi el documental com la suma d'històries personals, no? De molta empatia i res més, i ho heu fet, jo crec, que d'una manera molt efectiva, que és tirant d'arxiu i col·locant sempre que heu pogut les atrocitats que va cometre el grup on aquestes dones, amb els seus companys, marits, combatents, jihadistes, van cometre. Imagino que ha estat una feina, la de selecció i tria d'aquest material, bé, amb un criteri concret i a la vegada molt dura, no? Deveu haver vist hores i hores de propaganda i d'atacs i atemptats fets per Estat Islàmic. Vam pensar que l'arxiu podia servir com també una mena de veu narradora, no? Que posés en context i també al final que fos sincer, no? O sigui, que no amagar les parts d'entrevistes o coses així que han passat les nostres protagonistes, no? Llavors sí que ho buscàvem amb uns objectius, però sí que vam haver de mirar hores i hores d'arxiu. O sigui, ell ens ho deia que mirava l'arxiu així, no? Com mig tapant, perquè és que no podia, i ens va dir, la pròxima pel·li, sisplau, que sigui un tema divertit, perquè això no puc més. I sí. Molta part és de televisions, d'entrevistes o debats que hi ha, llavors això sí que s'ha de parlar amb cada televisió i que et venguin els drets. I la part d'Estat Islàmic va ser com... La part de l'Estat Islàmic vam conèixer a una persona que jo diria que és un fric. Ell és professor en una universitat americana que es va estar des que Estat Islàmic va començar a penjar vídeos, els seguia, es va obsessionar i se'ls baixava tots abans que desapareguessin de les xarxes. Llavors té un arxiu de milers i milers de vídeos, classificat, a més. Llavors li vam demanar el tipus d'arxiu que buscàvem i ens ho van enviant. El control dels camps el porten l'administració kurda i està com delegat, és l'exèrcit kurd i en concret les dones, perquè són camps de dones i nens, llavors són elles, la líder del camp és una comandant i totes les dones que hi treballen són militars kurdes. Quan van marxar les tropes americanes, no han marxat del tot, però quan van fer aquest amago de marxar van donar com llum verda a Turquia i Turquia va fer una incursió i va, com part del territori kurd, ara aquell territori està en mans de turcs i d'islamistes radicals, alguns excombatents de l'ISIS, que ara estan en aquells territoris. En part, el poble de les Sabinars, que es veu en el documental, aquella casa ja no existeix perquè ara està en mans turques i les Sabinars no hi ha pogut tornar a casa seva, es va convertir també ella en una refugiada. Quan va haver-hi aquesta incursió van haver-hi molts... O sigui, els camps es van quedar com desprotegits i molta gent es va escapar, però ara la situació torna a estar estable. Yo quería preguntaros si dormíais allí con ellas o estabais fuera en un hotel y ibais de vez en cuando, o cómo fue el proceso, digamos, de grabación, ¿no? ¿Cómo vivíais allí con ellas realmente? No nos dejaron nunca quedarnos a dormir en el campo por un tema de seguridad, porque en realidad siempre que estábamos allí había alguna militar con nosotras, no porque realmente fuera peligroso, pero sí que había este grupito de mujeres que siempre estaban amenazando y era como para no crear follón. Entonces no podíamos dormir allí, pero nos quedábamos en una casa cerquita del campo y allí convivíamos. Y sí, decíamos así. Teníamos una furgoneta que alquilamos que era súper cutre y cada mañana nos dábamos en saco y tenemos hasta vídeos de esa furgoneta que siempre nos hacía llegar tarde. Pero bueno, íbamos y volvíamos. Pero sí pasábamos los días allí. Vosaltres, aquest taller que es fa, us ho veu trobar quan veu anar a veure què feien allà? Això ja ho feien, ho havien pensat fer, o ho feien ja, o és una cosa com de vostra que veu proposar? Sabíem de l'existència d'aquests tallers i el que vam fer és amb la Sabinars, que a més és amiga i la coneixem fa molt de temps, sí que vam com plantejar, doncs farem el seguiment i sí que vam adaptar algunes coses perquè fossin aptes per la càmera i les poguessin filmar, no? I sobretot pels tempos, ostres, ara passarà això, espera't potser que hi siguem perquè passi això, i sí, va haver-hi un diàleg gran amb les Sabinars. Ara, a mi m'ha impactat molt aquesta imatge d'aquest nen petit que anava reproduint el discurs
I així com vosaltres parlàveu d'aquesta evolució que han fet les dones, em pregunto quina evolució o quin camí estan seguint aquests nens allà. Aquesta seqüència, quan l'estàvem rodant, no teníem ni idea del que estava passant. No? Són fills de les dones que estàvem amb nosaltres al taller. No algun de la protagonista i d'altres de dones que no han acabat sent protagonistes però que estaven allà. I quan ho vam traduir se'ns va ficar la pell de gallina i durant un temps vam tenir un debat de si havíem de posar aquesta seqüència a la pel·lícula o no. I finalment vam decidir que l'havíem d'utilitzar perquè d'alguna manera això denuncia o fa palpable, fa palesa la necessitat del retorn d'aquestes famílies, de les mares i els seus fills, perquè aquests nens han estat primer amb l'estat islàmic també bombardejats per la propaganda i després en el camp, tot i que en el camp hi ha escoles, les escoles s'ensenyen en àrab i aquests nens, hi ha alguns d'aquests nens que ni tan sols parlen àrab, llavors no tenen accés a una educació. Aquests camps no són un bon lloc pels nens i possiblement si es queden allà més temps doncs és molt perjudicial per ells, per qui poden esdevenir el dia de demà. Per això és molt important repatriar i retornar. I justament, Alba, el tema de la repatriació sí, repatriació no. Exacte. A molts països els seus governs el que diuen és que els seus ciutadans detinguts als camps representen si tornen una amenaça a la seguretat, però potser l'amenaça és mantenir aquests camps que després serveixen d'excusa perfecta per a Estat Islàmic, les seves al·legories i les seves crides. Com bé diu la Txell, l'existència d'aquests camps són, crec, una de les principals amenaces perquè aquest conflicte perduri, perquè Estat Islàmic està guanyant adeptes justament a través de la injustícia que suposa l'existència d'aquests camps, perquè en aquests camps hi ha milers de dones i nens. Les dones han estat tancades allà sense haver tingut dret a un judici, això és totalment injust, i aquests nens, que òbviament són innocents, que no els ha de jutjar ningú, també estan tancats allà i privats de llibertat, i això és molt greu. I dient com reprenent el que comentaves de si hi ha una evolució en els nens, al contrari, o sigui, la Nawal, per exemple, fa un temps em va contactar explicant que ella havia decidit que volia fer que els nens tornessin o sigui, enviar els nens sense ella cap a Holanda perquè sentia que els seus nens estaven fent passos enrere, perquè no estaven podent aprendre res i sentia que la influència del camp no els estava fent bé, els seus nens els volia enviar fora, que això, imagina't, per una mare és molt dur, no saber enviar-los i no saber quan els tornaràs a veure. Ho va intentar i finalment no se n'ha sortit legalment, però... Però avui reviu una bona notícia, no? Sí, ahir ens van dir que la Guidet, l'alemana, ha estat repatriada i ha arribat a la nit a casa seva i ens ha escrit que està superbé. Sí. Felicitar-vos i donar-vos les gràcies per aquest testimoni, per posar llum sobre tot això. Em sembla una pel·lícula absolutament necessària, m'ha impactat moltíssim. I del procés que explicàveu de com, pensant en fer una pel·lícula sobre les dones kurdes que fan aquest esforç i fan aquesta feina, i com gira la càmera i acaba a l'altre costat... Va ser molt orgànic i va ser inclús... O sigui, d'alguna manera va ser molt natural i és més, la Sevinars sempre deia, jo no vull ser protagonista d'una pel·lícula. Per elles aquest documental també defensa el que elles defensen i el senten important. No hi ha hagut cap conflicte en aquest sentit, no, al contrari. Bé, una mica el titular, no? Després del visionat, amb quina idea, amb quin missatge vols que la gent que hem estat aquí marxem a casa rumiant o pensant que al final és l'objectiu de la vostra feina, sacsejar-nos una mica, no? Primer qüestionar-nos d'on traiem les nostres opinions cap a les coses i sempre sentir que ens ho hem de seguir qüestionant tot, que a vegades és necessari escoltar i tornar a escoltar per poder tenir una opinió sobre alguna cosa. Crec que ens hem de quedar amb el missatge de les dones kurdes, de que tothom es mereix una segona oportunitat, tothom es mereix ser escoltat i que perdonar i obrir un diàleg és l'única sortida davant de qualsevol crisi, especialment si les crisis són violentes. Gràcies. Merci. Gràcies, Txell.